Segons ha pogut saber Canal Reus, botiguers, veïns i associacions del barri s'han unit per reclamar una solució davant la situació que es genera, diuen, dia sí i dia també. Segons expliquen aquest mitjà veïns de la zona, de matinada, davant el bar Cantàbric, s'hi repeteixen episodis de violència, baralles, amenaces i incivisme. Un testimoni assegura que les disputes acaben amb les marquesines de l'establiment situades al carrer, convertides en arma llancívola. Els Mossos d'Esquadra i la Guàrdia Urbana s'hi presenten sovint i tallen el carrer, el que provoca que els vehicles dels clients dels establiments del barri no hi puguin accedir. Per tot plegat, els botiguers asseguren que perden clients i que també es perd el clima de convivència i serenitat que impera la zona. El darrer episodi d'aquestes característiques, i diuen els testimonis, un dels més espectaculars, es va viure aquest passat dissabte. Asseguren els veïns que es tracta de persones begudes que van a fer la darrera cop al bar Cantàbric i que allà comencen les discussions. Dilluns presentaran les signatures a l'Oficina d'Atenció Ciutadana a l'Ajuntament perquè la queixa arribi a l'alcalde.